Soc veí d'aquí del Gòtic, soc veí del barri, des de fa 10 anys, i la gent del Pati Llimona, o sigui vosaltres, em va convidar a que presentés un treball sobre 10 anys de foto al barri. A les fotografies es veuen els canvis, molta gent que ja no està pel barri, gent gran, que simplement li han venut al seu edifici la nit al dia, li han donat pasta o no, i ha marxat del barri perquè aquí no podia continuar amb els lloguers abusius que està tenint aquest barri. Està expulsant la gent molt, molt ràpid. El procés continua, sempre vaig amb la càmera, bueno, avui no, perquè és un espai que dona molt, és molt fotogènic i passen moltes coses, i hi ha molta gent peculiar i hi ha moltes històries per explicar. La fotografia, per mi la fotografia, doncs és obrir finestres, és d'alguna manera immortalitzar i rescatar i congelar moments. Jo em fixo situacions que passen per aquí pels carrers, que de vegades poden ser boniques, però altres vegades poden ser dramàtiques. Però també, com sóc un pare amb nens, doncs també faig moltes fotos dels entorns i les històries que t'arriben per ser pare. O sigui, des de històries d'una gent, uns pares d'una escola i uns nens que reclamen un espai perquè sigui un futur pati per ells, però també faig fotos de Sant Felip Neri i els contrastos dels nens jugant, els nens fent el rocòdrom d'un espai on és de mort.